L'estudi de previsions sobre l'evolució del consum a Catalunya 2012-2022 preveu que el territori català tindrà un canvi en el perfil del consumidor. L'anàlisi, elaborat per l'Observatori del Comerç Urbà de la Universitat de Barcelona, afirma que l'any 2022 Catalunya patirà una davallada de consumidors, ja que tindrà un 5% més de població vella i la reducció serà més forta en les franges de població adulta. Aquest canvi de paradigma del consumidor tindrà una tendència clara. Els compradors del futur adquiriran productes més cars i exclusius, però també de low price. També miraran per l'allargament del cicle de vida dels béns i serveis, l'increment del showrooming, veure l'objecte in situ però comprar-lo online, i l'augment de la consciència mediambiental i solidària amb l'aparició de l'ecoconsum.